Després de molt de temps parat el projecte, en breu es podran començar les obres d'ampliació de l'abocador del Pallars Jussà, instal·lació ubicada a Fígols dins del municipi de Tremp i que ha portat força desacord entre l'Ajuntament i el Consell Comarcal. L'Ajuntament lamenta que l'ubicació de la instal·lació no ha estat mai consensuada amb ells i que ha sofert nombrosos incidents des de que va entrar en funcionament i també la desestimació de totes les seves al·legacions. Els veïns que voldrien la màxima, que és que no es fes, que no s'ampliés i que marxés. Això sembla que és complicat de que succeeixi. A partir d'aquí el que reclamen és una entrevista amb el responsable de l'Agència de Residus. Jo he parlat avui mateix amb ell i m'ha dit que l'accepta i que en breu es reunirà amb els veïns per donar-los tota classe de garanties. I això, en aquest punt estem. Llavors també exigeixen, i nosaltres compartim i demanem també aquesta exigència, de que l'Ajuntament de Tremp hi sigui present en els mecanismes de control que hi pugui haver. L'Ajuntament forma part del Consorci de Control i Gestió creat fa uns anys, però considera que no s'ha fet servir per a res aquest consorci, mentre que el Consell assegura que l'ampliació i adjudicació de les obres és cosa del propi Consell i que es durà a terme amb tota la seguretat que requereix. El Consorci no està delegat per la Generalitat per contractar l'obra. El que està delegat és el Consell Comarcal mitjançant 2 convenis que té amb l'Agència Catalana de Residus i mitjançant aquests convenis és el que ens dona delegació a nosaltres per contractar aquesta obra i és el que hem fet. No es tracta que vulguem aïllar ningú de la contractació. Senzillament, l'Agència de Residus de Catalunya adjudica una subvenció al Consell Comarcal. Aquesta subvenció és el mateix import que la licitació de l'obra, és la que serveix per contractar l'obra i a la vegada que ens adjudica la subvenció ens delega mitjançant uns convenis perquè puguem contractar aquesta obra. El Consell Comarcal també defensa que no es pot clausurar ara l'abocador, com demana veïns i Ajuntament, perquè el seu moment ja va ser plantejat per acollir 2 vasos i que ja es tenen els terrenys. El proper dilluns passarà pel ple del Consell Comarcal el permís d'obra, cosa que suposarà un inici dels treballs en breu.